Préssec, he vingut a acomiadar-me de tu. Vull agrair-te molt sincerament tot el que has fet per mi aquests darrers mesos. Només tu has tingut orelles per mi. Des del primer dia que et vaig veure, vaig saber que tu em donaries molt més del que mai jo et podria arribar a donar. Ara bé, no tot han sigut flors i violes. Te'n recordes? Te'n recordes d'aquell dia que vaig vindre amb la Lluïsa? Sí, sí, la pobilla de Can Vidalet. Que jo li volia ensenyar l'hort i tu no paraves de mirar-nos tota l'estona. Tu, que podries haver crescut a les terres de tot un príncep persa, o en un majestuós jardí d'un emperador xinès, o ballant al ritme dels tambores de Calanda, o enmig d'una comunitat en un hivernacle al ciberespai, i has triat créixer aquí, al meu tros, al Penedès. Vell amic, ha arribat el moment de separar els nostres camins. Ara et colliré, però no pateixis, perquè no passaràs per cap càmera frigorífica. No passaràs fred. Aquest mateix matí estaràs a la taula d'algun o alguna gourmet on se't tractarà bé. No pateixis tampoc perquè se't vendrà un preu popular. Estaràs a l'abast de tothom. Préssec, jo et porto el cor. Thank you.